Des d'Unió de Pagesos creiem que la pastura del sotabosc per a ramats d'ovelles i cabres seria una bona cosa per la prevenció d'incendis i pel manteniment de tota la biodiversitat dels boscos. Referent a l'obligatorietat de complir un 0,6 animal per a femella reproductora, des de l'Unió de Pagesos demanem que sigui rebaixat al 0,4 per tal que els que tinguin espècies menys productives o que estiguin en zones de muntanya puguin accedir també a aquest ajut que afavoriria el seu nivell financer, que permetria a les explotacions de mantenir-se. Doncs nosaltres apostaríem per la venda de proximitat, la venda directa de la carn de xai, ja que seria una manera pel ramader de tenir més beneficis, però per això necessitaríem que el Departament d'Agricultura i les administracions es posin d'acord i que ens proporcionin infraestructures com per exemple els escorxadors de baixa capacitat o escorxadors comarcals que s'han anat perdent al llarg del temps.